bàdminton és un esport de raqueta, normalment es juga 1 contra 1, però també hi ha modalitats de dobles. I la principal diferència amb els altres esports de raqueta és que en comptes de jugar amb una pilota, es juga amb un volant que consta d'una part de suro i una altra part que és o bé de plomes o bé de nylon. Això fa que el volant sempre vagi en la direcció del suro, però també al principi agafa molta velocitat i després es frena una mica. El bàdminton és un esport molt dinàmic perquè es juga amb un volant de ploma. Aquest volant de ploma té la característica que quan cau a terra no és una pilota i per tant no es desplaça, queda mort allà i el jugador de seguida el pot agafar. La pista és petita, no és molt gran, medeix 13-40 de llarg per 6-10 d'ample i llavors el jugador sempre està molt proper al volant. Per tant, de seguida el jugador ha de recollir el volant quan ha acabat el punt i s'ha de dirigir a la posició de servei per iniciar el següent saque. Sí, doncs mira, el bàdminton té alguna sèrie d'avantatges, que és un esport relativament senzill, amb el qual en edats petites ja es pot practicar, inclús en edats de 5-6 anys, ja poden començar a practicar-lo, els nens i nenes, i té l'avantatge, doncs això, que permet una certa continuïtat de joc, a diferència d'altres esports de raqueta, com per exemple el tenis, en el qual fa falta una mínima tècnica per poder ser una mica divertir. En canvi, en el bàdminton, de seguida, els jugadors poden controlar el volant i a partir d'aquí començar una mica a fer partits, que d'alguna manera és el que els agrada. Els nens, fonamentalment, el que volen és jugar i passar-s'ho bé, i això ho pot fer bastant bé en el cas del bàdminton. És un esport que et mou molt i que per passar el dia ràpid vens aquí i mira, és aprendre, anar fora a jugar a tornejos i conèixer nous amics. Però molts esports també es fan molt amics. Però aquí també molts. Jo aquest esport no el coneixia de res, la veritat, i m'ha encantat perquè és un esport que hi ha un ambient molt familiar, vull dir, al nano li encanta, miren primer de tot els estudis, després el deport, amb una reunió que vam tindre, vull dir que perfecte, estic encantat. El bàdminton és un esport que a nivell d'iniciació és molt divertit, ja que té molta continuïtat. La velocitat del volant s'adapta al nivell del practicant i, per tant, al principi va una mica més lent i a mesura que van augmentant el nivell, cada cop va més de pressa, però fa que des del primer moment es pugui tenir molta continuïtat en el joc i és bastant fàcil d'iniciar-se.